És un lloc que el Jaume Jovells em va passar la fotografia i dir, actuaràs aquí i tal. I el primer que li vaig dir de seguida, li vaig dir, ostres, és un lloc superinspirador per treballar. I realment té aquesta cosa de la cosa antiga, de la casa antiga, amb la volta aquesta tan gran que té. És un espai superinspirador. I bueno, el que tenen aquestes coses, aquests espais petitets que són molt acollidors, per fer teatre de petit format és molt xulo, perquè tens el públic allà al davant, sents respirar, a mi també em senten respirar i suar, i és molt xulo aquesta relació que s'estableix, molt xula. Tot i el coratge de la nostra gent no pot variar l'aspecte de la batalla, en el qual l'enemic té no sols una enorme superioritat de material, ens encara superioritat numèrica de les seves tropes. La de material, però, és molt més accentuada. Contra un avió republicà, 3 avions feixistes. Contra una metralladora, 5. Contra un canó, 10. I la batalla és perduda. Només queden 3, 4 o 5 dies a la Barcelona catalana i republicana. Bé, jo noto, moltes vegades, jo ho noto molt, a escena noto molt si hi ha comunió o si no hi ha comunió, saps? A vegades passa, que no saps per què, i ostres, he notat el públic molt lluny o tal. Aquí no, aquí l'he notat super a prop, tenia la sensació de tenir el públic allà al costat de l'escena, i molt bé, després quan hem acabat l'espectacle, molts ens han vingut a dir el que els havia semblat i tal, i ha sigut molt interessant, molt xulo. És la visió d'una retirada militar a la nit incerta. Cada carro és una família que se'n va. Cada renglera de carros és una vila que es buida. La nit passada vam veure entre les ombres la retirada d'un exèrcit. Ara veiem en la claror del dia radiant l'èxode d'un poble. He deixat de pensar en el meu cas individual i familiar i penso insistentment en Catalunya, en la seva tràgica situació, en les seves negres perspectives, en el fat advers que tan sovint torça i trenca la seva història. El somni d'un nit d'estiu. Marlon Brando. Qualsevol. Un moment com a actor. El moment en què notes la comunió amb el públic. Posar-me una roba vermella sempre abans de quan estic actuant. M'agradaria interpretar, per exemple, Macbeth. La llei de cargols. Muntanya, però la platja també m'agrada molt. No, teatre en família i en solitari també. Doncs desitjo que Catalunya esdevingui una nació. Ara sostenim tots dos un breu diàleg. Jo vaig acompanyat amb la meva família i tot mostrant-la li dic: sortim demà. Esteu ben animats?
Oh, tan animats com ens és possible. Qui ho està més és el meu fill. Diu que amb el viatge podrà aprendre idiomes. Companys, somriu i acarona el petit que se sent afalagat. Ens estranyem fortament les mans i en separar-nos em diu en veu baixa: qualsevol cosa que necessitis, ja ho saps, som bons amics. Ho ha dit amb una gran cordialitat i jo agraït les seves paraules en el mateix to. És únicament la cordialitat allò que accepto de la seva oferta. En aquests moments unes paraules cordials valen molt més per mi que qualsevol altra cosa. Doncs res, moltes gràcies al festival d'aquí, de Fondarella. Ens hem sentit super recollits, hem disfrutat molt, tant en el muntatge com fent el bolo i després del bolo. Per tant, moltes gràcies per acollir-nos i esperem tornar una altra vegada. El nostre vehicle passa enllà. Ja som a França! Els nostres cors bateguen. És el moment de més forta emoció. M'adono que la meva muller plora silenciosament i que mira enrere, cap a la terra que hem deixat, de la qual ella no n'havia sortit mai.